Hola a tothom! Aquest any ens agradaria celebrar un Sant Jordi com tot, sempre a l'exterior, envoltats de parades de llibres i de roses, i que tots estiguéssim comprant i regalant-nos llibres. Però malgrat el confinament, i malgrat tenir la Dolors encara tancada entre barrots, nosaltres no deixarem de somriure. I el que volem és mostrar-vos el llibre que hem escrit a quatre mans amb la meva germana. Es titula Carregades de raons. I us animem a que el compreu, us el regaleu entre vosaltres i sobretot ajudareu a conèixer com és la repressió dins de la presó i fora dels murs, com la vivim també els familiars i la gent del carrer. I ho fem explicant les nostres vivències amb ulls de dona i sobretot també explicant unes quantes reflexions polítiques que penso que tots hem de conèixer. Us convidem, doncs, com us deia, a comprar-vos i regalar el nostre llibre.